Estimats amics i amigues, escoltar l'Oriol Junqueras explicar la història del nostre país a través de la ràdio quan ho feia de manera regular sempre havia estat un plaer. Perquè ell és un historiador convençut que no tan sols en sap molt d'història, sinó que a més sap explicar-la de manera que la fa entenedora i sobretot engrescadora. I no cal que anem massa lluny per adonar-nos d'aquest fet. Ahir mateix, en el programa matinal d'en Jordi Basté, li va fotre una repassada històrica al senyor Francisco Marhuenda, director ni més ni menys que del diari La Razón, d'aquelles que et fan sentir orgullós de ser de la mateixa terra que l'Oriol. Segurament el senyor Marhuenda seguirà sent tan negat com ho era abans de la trobada, però en algun raconet del seu cervell estic segur que se li ha quedat enquistada la imatge d'una terra de Corins, molt menys refinada de com ell la pintava abans del debat radiofònic. I si no li agrada el que va escoltar, que ho enganxi amb cola de contacte. Oi, Oriol? Sí. Si més no, avui el president d'Esquerra Republicana de Catalunya no ens ve a parlar d'història, tot i que de ben segur alguna cosa se li escaparà. Avui ens parlarà d'espoli fiscal i de crisi financera i ho farà aquí al Vendrell, una vila que, entre la dolenteria dels uns i l'estupidesa dels altres, està patint de manera molt especial els efectes d'aquesta crisi brutal que assola el nostre país. Segurament el que ens digui l'Oriol no ens servirà per poder passar l'estiu amb més alegria i oblidar-nos de la hipoteca, però potser ens ajudi a tenir més clar quin és el camí correcte cap a la solució de bona part dels problemes que en aquests moments ens ofeguen. Prou doncs de xerrameca per la meva part i escoltem el que ens ha de dir el nostre amic i president, l'Oriol Junqueras. Oriol, parlo en veu alta, em sentiu? Sí? Els del fons també? O no? Sí? Sí. Molt bé. Primer de tot, gràcies per donar l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Començo amb algunes xifres que probablement ja coneixeu, però que potser es volen repassar. Catalunya té 840.000 aturats. 250.000 aturats que han esgotat les seves prestacions. 100.000 famílies sense cap tipus d'ingrés. 65.000 famílies que han perdut o perdran casa seva. Si el govern Rajoy aprova la reforma del pagament de l'atur i el rebaixa de 24 a 15 mesos, atès que hi ha 250.000 persones més que a Catalunya ja porten un any a l'atur, d'aquí 3 mesos, en lloc de 250.000 aturats sense prestació, en tindrem mig milió. Ara, molt bé, perdona Oriol, però és que amb la bronca que hi ha fora em penso que potser ens vindrà bé el micròfon. Sona una mica marciano, però ara ho arreglarem. Sí? Sona millor amb o sense? Els del fons que dieu? Això que som molta gent. Si no se sent bé, dieu-ho, vosaltres estem controlant. Perfecte. Fins aquí s'havia entès bé, tenim 840.000 aturats, això s'ha entès? Sí. 250.000 aturats, 250.000 sense prestacions, 100.000 famílies sense ingressos, tenim 100.000 empreses i autònoms que al llarg dels dos últims anys han plegat. Per tant, la situació és molt greu. I aquí, en aquesta comarca, és fàcil que ho entengueu, perquè som una comarca que probablement teniu el percentatge d'atur més alt de tot Catalunya. Supereu el 30% d'atur amb una certa generositat. Per tant, és una comarca que pateix especialment les conseqüències d'aquesta crisi. Hi ha alguna cosa que la nostra economia faci bé? Davant d'aquest panorama, amb 840.000 aturats, 250.000 aturats sense prestacions, hi ha alguna cosa que la nostra economia faci bé? La resposta és sí. La nostra economia hi ha coses que les fa molt bé. Què fa bé la nostra economia? La nostra economia, per exemple, exporta molt bé. Hi ha una quarta part del nostre producte interior brut, de tot allò que produïm, una quarta part que és sector exterior. De fet, tot el que produeix Catalunya val 200.000 milions d'euros l'any. Doncs, en els últims 2 anys, el nostre sector exterior ha passat de 51.000 milions a 55.000 milions.
L'any 2010, malgrat la crisi, les nostres exportacions van créixer un 16%. L'any 2011, un 13%. Amb el que va d'any, malgrat tots els malgrats, amb el que va d'any, un 8,8%. Per tant, hi ha coses que la nostra economia continua fent molt bé. Hi ha altres coses que la nostra economia fa bé? Sí, hi ha altres coses que la nostra economia fa bé. Per exemple, alguns dels nostres sectors industrials que fa uns mesos o que fa un any semblaven estar absolutament contra les cordes, estan a punt d'entrar en guany. Per exemple, el sector automobilístic. El nostre sector automobilístic torna a tirar molt fort. La SEAT tira bé, la Nissan tira bé. La nostra indústria auxiliar de l'automòbil, que fa mig any semblava una dificultat enorme, per exemple, multinacionals com Delphi, indústria auxiliar de l'automòbil, injecció de plàstic, interruptors, etc., que estaven a punt de tancar, que es plantejaven tancar i abandonar Catalunya, i que fins la setmana passada estaven en vero, ara estan a ple rendiment. És la primera setmana que no estan en vero en els últims 3 anys. Per tant, hi ha sectors de la nostra economia que fan les coses molt bé. Només fem bé coses des d'un punt de vista econòmic? No, també fem bé altres coses. Què fem bé? Som el 4è país del món en termes per càpita, el 4è del món en tesis doctorals fetes en els departaments universitaris i citades en revistes de màxim nivell internacional, de categoria A, el 4è del món. Som el 5è del món en captació de recursos econòmics per projectes de recerca competitius, els 5è del món. Hi ha coses que la nostra economia fa molt bé. Hi ha coses que la nostra economia fa molt bé i nosaltres sabem què hem de fer perquè les continuï fent bé? Sabem què hem de fer perquè les faci encara millor? La resposta és sí. Sabem què hem de fer per continuar-les fent bé i fer-les encara millor. Què hem de fer perquè la nostra economia tiri endavant, perquè el nostre sector exportador arrossegui el nostre sector productiu? Què hem de fer? Hem de dotar de més capital als nostres factors productius. Quin tipus de capital? Per exemple, capital en forma d'infraestructures. Corredor mediterrani. Ferrocarril d'ample de via europeu que ens permeti connectar amb el cor d'Europa, amb el cor econòmic d'Europa i que permeti convertir els nostres ports, fonamentalment Barcelona, però també Tarragona, en ports que rebin productes semielaborats d'origen asiàtic, xinès, indi, etc., i que en part, almenys, s'acabin d'elaborar a la nostra economia. Més capital en forma d'infraestructures, en forma de corredor mediterrani, només? No només. Per exemple, connexió ferroviària amb el port de Barcelona. El port de Barcelona no té connexió ferroviària. Encara que sembli increïble. No en té. Per exemple, connexió ferroviària del port de Tarragona d'ample de via europeu amb la xarxa que ens ha de portar fins a Europa. No existeix. No existeix connexió ferroviària d'ample de via europeu amb l'aeroport del Prat. No existeix. I per tant hi ha inversions que és evident que ens són molt necessàries com a país. Molt. Només en l'àmbit de les infraestructures? No només en l'àmbit de les infraestructures. On més necessitem inversió? On més necessitem capital? Necessitem capital, per exemple, en l'àmbit de les telecomunicacions. Proveu de passejar pel país, parlant per mòbil i veureu quantes vegades us talla. Proveu de connectar-vos als vostres ordinadors i veureu quantes dificultats per descarregar, per portar... Per tant, necessitem inversió en l'àmbit de les telecomunicacions. Només en l'àmbit de les infraestructures i les telecomunicacions? No, en d'altres àmbits també. Quins, per exemple? Per exemple, en l'àmbit de l'ensenyament. Alemanya, el 2010, va retallar el seu pressupost en 40.000 milions d'euros. 40.000 milions. I mentre retallava el seu pressupost en 40.000 milions d'euros, augmentava el seu pressupost en ensenyament, en recerca, en innovació i en internacionalització de la seva economia. En què va estalviar Alemanya per retallar 40.000 milions d'euros? En ensenyament? No. En què va estalviar? Per exemple, un 40% del pressupost de defensa.
Just al contrari del que fa el govern espanyol, els governs espanyols, en plural, tant si són del PSOE com si són del PP. Just al contrari. Per tant, necessitem inversió en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la recerca, etc. Vosaltres, la majoria de vosaltres, sou del Baix Penedès. I els que no, veniu d'una mica més al costat del Penedès, algun del Garraf, etc. I algun del Baix Llobregat com jo, per exemple. Sou d'una comarca en què el fracàs escolar és important. Hi ha uns nivells de fracàs escolar molt alts. El meu municipi, Sant Vicenç dels Horts, del qual jo ara em toca fer d'alcalde, és un municipi que fins fa 3 anys tenia un 35% de fracàs escolar a secundària. Un 35%. És el municipi amb la renda més baixa de la meva comarca i el municipi amb l'índex d'estudis universitaris més baix de la meva comarca. Per tant, un municipi objectivament molt dur, molt difícil. Nosaltres què fem en el nostre municipi, on a mi em toca fer d'alcalde? Fem moltes coses. Una d'elles, per exemple, fer un projecte d'aprenents, agafar alumnes que estan a punt d'abandonar els estudis i col·locar-los en un projecte curricular que es diu projecte aprenents i vincular-los al món laboral. Tenim més empreses que alumnes que s'hi acullin. Funcionen molt bé. Tenim un altre exemple, que són els plans de transició escola-treball. Els PQPIs, heu sentit parlar dels PQPIs? Vosaltres, algú de vosaltres no haurà sentit parlar. PQPIs són els diners que serveixen per pagar precisament aquests projectes d'aprenent, etc. Nosaltres tenim un projecte, ho dic perquè s'entengui què hem de fer com a país, perquè s'entengui que veiem que sí que sabem què hem de fer. Nosaltres tenim un projecte que s'anomena Mart 21, Mart com el planeta Mart, M-A-R-T, 21, si ho vol buscar a Google. Mart 21. En aquest projecte nosaltres vinculem la Universitat Politècnica de Catalunya amb els nostres instituts de secundària, d'ESO. I alumnes que estan a punt d'abandonar els estudis, però que demostren una especial capacitació en l'àmbit tecnològic, els vinculem a un projecte tutoritzat per la Politècnica de Catalunya. I portem uns tutors de la Politècnica de Catalunya en els nostres instituts. I els hi fem classes a través de videoconferència. I portem els nostres alumnes de secundària, que tenen 15 i 16 anys, a la Politècnica. Nosaltres tenim un campus a la nostra comarca. Cada vegada que canviem un fracassat escolar per un futur enginyer, fem un gran servei. Li fem un gran servei a aquell noi o a aquella noia, a la seva família, al nostre municipi, al país, a la nostra economia. Per tant, on hem de posar els nostres recursos? On hem d'invertir aquest capital? L'hem d'invertir en infraestructures, en xarxes de comunicacions, en l'àmbit de l'ensenyament, de la recerca universitària, de la innovació. Perquè si no, què passarà? Que aquells nois que ara somriuen i que ara es miren els uns als altres, incrèduls, aquells nois, si tenen sort, acabaran els estudis i acabaran anant a treballar a l'estranger. Jo tinc 11 exalumnes d'una sola promoció, 11. Jo soc professor d'història del Japó i d'història de la Xina. Faig una assignatura d'Àsia premoderna, una cosa una mica estranya, però molt simpàtica. Tinc 11 exalumnes d'una sola promoció vivint a Tòquio. Doctorats en universitats japoneses. Els agradaria tornar i no volen tornar. Perquè aquí no tenen futur. Cada vegada que perdem alguns d'aquests nois, per cert, formar-los ens ha costat un ronyó. El nostre país ha fet una gran inversió per tenir aquests departaments universitaris que són els quarts del món en tesis doctorals citades en revistes de màxim nivell internacional. Hem fet un gran esforç com a país, com a contribuents, com a professors, com a famílies que hem pagat els estudis dels nostres fills. Per tant, cada vegada que perdem un d'aquests, és una ruïna per a la nostra economia. No els hauríem de perdre. Per tant, sabem el que hem de fer. Sabem on hem de posar aquests recursos. L'altra pregunta és, i aquests recursos
existeixen perquè potser sabem el que hauríem de fer, però no tenim recursos per posar-hi. Els recursos existeixen? La resposta és sí. I on són aquests recursos? Aquests recursos els paguem tots nosaltres en forma d'impostos. Aquest país paga molts impostos. No és una afirmació gratuïta, és un fet, una evidència. El nostre tram d'IRPF per les rendes més altes està entre els 3 més alts del món. I ens disputa la primacia Suècia i Aruba. I estem entre els 3 que en paguem més del món. Si algú de vosaltres creu que no paga prou impostos i li agradaria pagar-ne més, només s'ha d'esperar uns quants dies quan li pugin l'IVA i potser li passin del 8% pels productes bàsics al 18%. I per tant, si algú no està convençut, només cal que passin uns quants dies perquè potser acabi de convèncer-se. Generem prou recursos? La resposta és sí, paguem molts impostos, molts. En forma d'IRPF, en forma d'IVA, en forma d'impostos de societats, en forma d'impostos especials, molts. I si no, espereu-vos l'any que ve, quan hagueu de pagar taxes universitàries o hagueu de pagar taxes d'FP. Per tant, paguem molt. Si paguem molt, com és que aquests recursos no els tenim? Doncs perquè algú se'ls endú pel camí. Perquè nosaltres els paguem, però no els recaptem nosaltres. Nosaltres els paguem, però no els cobrem nosaltres, els cobra un altre. Quants diners desapareixen del nostre país cada any? Aproximadament uns 16.000 milions d'euros. Tot el dèficit públic de la Generalitat de Catalunya, tot el dèficit de la nostra principal administració pública, l'any passat van ser 7.500 milions d'euros. Tenim un dèficit de 7.500 milions d'euros, entre altres coses, perquè hi ha 16.000 milions dels nostres impostos que desapareixen del nostre país. 16.000 milions d'euros és una xifra monstruosa. La prova que és una xifra monstruosa és que el 43% dels impostos que paguem desapareixen. El 43% dels impostos que pagueu desapareixen del vostre país. Equival aproximadament al 8%, al 9%, depèn, al 10% del nostre producte interior brut. Si cada any no desaparegués del nostre país un 8% del nostre producte interior brut, cada 10 anys doblaríem el nostre producte interior brut. Cada 10 anys seríem el doble de rics. S'entén que és una xifra monstruosa? Per tant, els recursos nosaltres sí que els generem. No és que la nostra economia no sigui capaç de generar aquests recursos, sí que els genera. El que passa és que aquests recursos no els cobra la nostra economia i no es queden a la nostra economia. Repeteixo, el preu que paguem per això són 840.000 aturats. Si algú aquesta xifra no l'impressiona, per Nadal és possible que siguem 950.000 aturats. A partir de quina xifra ens impressionarem? Quants aturats necessitem per quedar impressionats? Si 840.000 no impressionen algú dels nostres, quants en necessita? 900.000? 950.000? 1 milió? Probablement a mitjans de l'any que ve estarem amb 1 milió d'aturats a Catalunya. Per tant, la realitat és cada vegada més evident als ulls de molts dels nostres. Això fa poc que dura o fa molt que dura? Fa molt que dura. Molt. Com a mínim, aquest model fiscal dura des del 86, des de la reforma fiscal que va impulsar el Josep Borrell, aleshores secretari d'Estat d'Hisenda. Per tant, fa 26 anys que dura, un quart de segle. Hauríem quadruplicat gairebé el nostre producte interior brut. Gairebé quadruplicat. Molt bé, per tant, fa molt de temps que dura. L'estat espanyol complirà algun tipus de pacte?
La resposta és no. Com és que sabem la resposta a aquesta pregunta? Sabem la resposta a aquesta pregunta perquè la podem contestar des de molts punts de vista. Un, l'evidència del que passa ara. De pacte fiscal ja n'hi ha un ara. N'hi ha hagut molts de pactes fiscals. L'estat espanyol no el compleix. L'estat espanyol no està pagant la disposició addicional tercera de l'Estatut de Catalunya, l'estat espanyol no està pagant la part proporcional del fons de competitivitat, l'estat espanyol no està pagant les infraestructures ferroviàries pressupostades en els pressupostos generals de l'Estat i compromeses i no les paga. Per tant, l'estat espanyol no compleix. No és que no complirà, és que tampoc no compleix ara. Recordeu que els principatins, els ciutadans que vivim a Catalunya, som el 16% del total de la població de l'estat espanyol, el 16%. Paguem el 24% dels impostos i rebem en despesa i inversió pública el 10% de la despesa i de la inversió pública de l'estat espanyol. Som el 16%, paguem el 24% i rebem el 10%. Per tant, com és que sabem que l'estat espanyol no complirà cap pacte? Perquè tampoc no compleix l'actual. L'actual és el primer pacte que no compleix? No, no n'ha complert mai cap. Això és una exageració de l'Oriol Junqueras que ha vingut al Vendrell i avui venia amb la boca calenta i per tant exagerat? No, no és una exageració. L'estat espanyol té el rècord mundial de suspensió de pagaments. És el país del món que ha suspès més vegades pagament. 14 vegades els últims 4 segles. Algú de vosaltres és botiguer o empresari o comerciant d'alguna cosa, si ve a demanar-li fiat a algú que ha suspès pagament 14 vegades, li fiareu amb gust? És racional confiar en algú que té el rècord mundial de suspensions de pagaments? No, no és racional. Poseu-vos-hi com vulgueu, no és racional. L'estat espanyol només incompleix amb Catalunya? No, l'estat espanyol incompleix amb tothom. Això és una exageració? No, no és una exageració. Què ho demostra que l'estat espanyol incompleix amb tothom? L'estat espanyol té el rècord d'expedients oberts per violació de la competència comunitària a la Unió Europea. Més de 400 expedients oberts per violació de competències comunitàries. El que en té més de tots. L'estat espanyol és una bona aposta pel futur dels nostres aturats, dels nostres treballadors, dels nostres autònoms, dels nostres empresaris? La resposta és no. Com ho sap l'Oriol Junqueras que no és una bona aposta? Perquè l'estat espanyol encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea. Dels 27 estats que hi ha a la Unió Europea, 27, qui encapçala l'índex de la misèria és l'estat espanyol. Què vol dir l'índex de la misèria? L'índex de la misèria és el sumatori del percentatge d'atur i de dèficit públic. Qui té més atur i dèficit públic de tota la Unió Europea és l'estat espanyol. Més que Grècia? Sí, més que Grècia. Més que Xipre? Sí, més que Xipre. Voleu fer alguna pregunta? Bulgària? Més que Bulgària. Romania? Més que Romania. Letònia? Més que Letònia. Letònia ens segueix i està 10 punts per sota nostra. Jo he sigut diputat al Parlament Europeu. No he trobat mai ningú que tingués gaire vocació, que si pogués escollir, si pogués escollir, li agradaria escollir viure en l'estat que encapçala l'índex de la misèria a Europa. Jo a Europa no he trobat ningú que li agradés això. Només a Catalunya, que hi ha centenars de milers de persones que continuen preferint viure en l'estat que encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea. Però no és racional escollir viure en l'estat que encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea. No és racional. No és racional ni tan sols és emocionalment comprensible. Ni que ho volguéssiu per vosaltres. Ho voleu pels vostres fills? Voleu viure en l'estat que encapçala l'índex de la misèria de la Unió Europea? De debò? Ho voleu pels vostres jubilats? El fons de reserva de la Seguretat Social, que ha de servir per garantir les pensions, sí que hi havia 68.000 milions d'euros, no queda ni un d'euro. Sector jubilat de la sala, ho he sentit bé, ara que em salva el tren, me n'asseguro, Del fons de reserva de la Seguretat Social, que hi havia 68.000 milions d'euros, no en queda ni un d'euro.
Ni un. Tot està invertit en títols de deute de l'estat espanyol. Aneu a assegurar títols de deute de l'estat espanyol. Proveu-ho. Aneu a assegurar-los. Costa més assegurar títols de deute del Regne d'Espanya que assegurar títols de deute del Regne del Marroc. Vosaltres us agrada que el vostre fons de reserva de la Seguretat Social estigui 8 euros i ple d'uns títols que assegurar-los és més car que assegurar títols del Regne del Marroc? És una actitud racional confiar en un estat que s'ha polit el fons de reserva per comprar-se títols a ell mateix? És racional? Alguns de vosaltres, els que no són jubilats, per exemple, els que teniu algun pla de pensions, ja veureu algú que té un pla de pensions, segur. Potser ara no cal que ho digui, no ve d'aquí, però si algú té un pla de pensions, potser el veiem com surt corrents, d'aquí 30 segons. Si algú té un pla de pensions i no se l'ha mirat gaire, molt probablement, la seva entitat financera ha posat els diners d'aquell fons de pensions a comprar títols de deute de l'estat espanyol. Esteu segurs que és racional que el vostre fons de pensions estigui tot invertit en títols de deute d'un estat que quan vols assegurar aquells títols de deute costa més que assegurar títols de deute del Regne del Marroc? Segur que és una bona decisió? Segur que demà al matí no hauríeu de passar per la vostra entitat financera a veure exactament en què tenen invertit el vostre fons de pensions, no fos que el tinguin en renda fixa espanyola? Per tant, si no és racional, no ho feu. Si és irracional confiar en l'estat espanyol, si no hi confia ningú, si l'han fet fora del Consell de Govern del Banc Central Europeu i l'han substituït per Luxemburg, que té el tamany d'Hospitalet. De debò que us agrada que els vostres representants davant del Consell de Govern del Banc Central Europeu siguin una colla de desprestigiats que els fan fora i els substitueixen pel representant d'Hospitalet? De debò que és una bona decisió? Fa unes setmanes el màxim dirigent del Banc Central Europeu... S'entén el que explico? És clar? Sí? Fa unes setmanes el màxim dirigent del Banc Central Europeu, el Mario Draghi, que és una persona que li paguen el seu sou, entre altres coses, perquè sigui ponderat en les seves declaracions. El director del Banc Central Europeu és una persona que ha de ser ponderada en les seves declaracions. No pot ser una persona que s'esveri. Ha de ser una persona tranquil·la. I quan la prima de risc està desbordada, ella ha de sortir allà i fer cara de pòquer i que sembli que tot va molt bé. El paguen per això, entre altres coses. Fa unes quantes setmanes aquell home se li va anar la pinça. Va sortir allà al mig i va dir: la gestió de Bankia és la pitjor gestió bancària de la història de la humanitat. Contundent, l'home? Contundent. Com és que el màxim dirigent del Banc Central Europeu va fer unes declaracions tan contundents quan no n'ha fet mai cap altra de tan contundent? Ni per casualitat. Què li va passar? Com és que aquell home que el paguen per ser ponderat va fer unes declaracions tan contundents? Perquè aquelles declaracions eren les respostes a una pregunta que li acabava de fer un diputat de la delegació espanyola del Partit Popular Europeu, o sigui, un diputat del PP espanyol, que en una sessió de control de la Comissió d'Afers Econòmics i Monetaris del Parlament Europeu, amb el senyor Mario Draghi al davant, el diputat espanyol es va aixecar i li va dir: ni cort ni peresós, diguem, Li va dir: ¿hasta cuándo los gobiernos reformistas y responsables como el gobierno de España tendrán que soportar la ineficacia y la inacción del Banco Central Europeo? I el senyor Mario Draghi, que en els 3 primers mesos de l'any, entre gener i març, ha injectat a l'economia europea 1 bilió d'euros nous, 1 bilió
d'euros nous amb dos indirect quantitative easing de 500.000 milions d'euros cada un. Se li manava la pinça. Perquè, esclar, quan tu acabes d'injectar 1 bilió d'euros nous i surt un xitxarel·lo i et diu fins a quan haurem de suportar la inacció i la ineficàcia del Banc Central Europeu, et tornes boig. Els màxims dirigents del vostre estat, de l'estat en el qual vosaltres viviu, sabeu com anomenen els indirect quantitative easings del Banc Central Europeu? Sabeu quin nom li donen a Madrid els màxims, els més alts funcionaris de l'estat espanyol i els vostres ministres? Sabeu quin nom els hi donen? Perquè a vegades el nom fa la cosa, o com a mínim el nom dona una pista sobre com veuen la cosa aquells que l'anomenen d'aquella manera. Sabeu com l'anomenen? Ho anomenen litrones. De debò voleu que els vostres representants davant del Banc Central Europeu siguin aquesta gent? N'esteu segurs? La nostra economia entre l'any 2005 i l'any 2011, entre el 2005 i el 2011, va pagar en contribucions a la seguretat social empresarials i dels treballadors 8.000 milions d'euros més del que van costar totes les pensions de tots els nostres jubilats. 8.000 milions d'euros més. Per cert, aquests 8.000 milions d'euros més formen part també d'aquell paquet que està invertit en títols de deute de l'estat espanyol. Cada any de mitjana, les nostres empreses i els nostres treballadors paguen 1.300 milions d'euros més en contribucions a la seguretat social del que costen les pensions dels nostres jubilats. És molt més fàcil que les jubilacions ens les pagui la futura República Catalana que el Regne d'Espanya. Perquè nosaltres cada any generem, de mitjana, un superàvit a la seguretat social de 1.300 milions d'euros. I en canvi el Regne d'Espanya cada mes ha de col·locar 7.000 milions d'euros en títols de deute en el mercat. Cada mes. Per mantenir viva la bèstia. 7.000 milions cada mes. S'entén això? Recordeu, el 2009, 58.000 milions de dèficit. El 2010, 78.000 milions de dèficit. El 2011, 93.000 milions de dèficit. I amb el que portem d'any ja s'ha empolit tota la previsió de dèficit d'aquí fins a tot l'any. Són una catàstrofe. I nosaltres estem a dins. Què ens toca fer davant de tot això? Ens toca preparar-nos. Com ens hem de preparar? Necessitem fonamentalment, la cosa més important de totes és consens social. Necessitem consens social. Per cert, de consens social en anem generant. El 80% dels ciutadans del país diuen que estan a favor del concert econòmic. És a dir, que els impostos els paguem i els recaptem, els gestionem, els liquidem i els inspeccionem nosaltres. El 80%. Això en els països normals es considera consens social. A Catalunya no, perquè falten els socialistes i el PP. Tenim el 80% dels ciutadans del país. Tenim 82 diputats, majoria absolutíssima del Parlament de Catalunya, des del 30 d'octubre de l'any passat. Votació de les conclusions de la Comissió sobre el Concert Econòmic del Parlament de Catalunya. 82 diputats. La majoria absoluta, recordeu que són 68. 82. Tenim els sindicats, UGT, Comissions Obreres. Tenim les confederacions empresarials, PIMEC, SECOTS. Tenim les grans entitats culturals del país, Òmnium. Tenim més de la meitat dels municipis del país a través de l'Associació de Municipis per la Independència. Consens social. Necessitem consens, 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 consens. I després necessitem una altra cosa molt important, que és que el consens social es tradueixi en consens polític quan la gent va votar. Sí, que la gent deixi de votar en aquells polítics que no fan el que la gent diu que volen. El 70% de l'electorat socialista diu que està a favor del concert econòmic i la direcció del seu partit diu que està en contra. Per tant, necessitem consens, consens, consens. Consens és molt important per nosaltres.
per tots nosaltres. I és molt important també per una altra cosa, contra més consens social, més força tens en la recerca de complicitats internacionals, i les necessitarem. Necessitarem complicitats internacionals. Perquè hem de sortir a explicar el que ens passa. I hem de sortir a explicar que els nostres impostos els volem recaptar, gestionar, liquidar i inspeccionar nosaltres. I necessitarem complicitats internacionals. I contra més consens tinguem a casa, més fàcil serà trobar-les. I també necessitem aquest consens social per una altra cosa molt important, que és que ens hem de dotar de l'eina necessària per recaptar impostos, d'una agència tributària catalana. Allò que, en paraules de l'UGT, s'anomena l'agència pròpia i única de Catalunya. Necessitem això. Això com ho podem fer? Ho podem fer de diverses maneres. Una, aprofitant el pinyol d'agència tributària que ja existeix des de l'últim Estatut de Catalunya, però que en realitat està buida de competències i de contingut, o també ho podem fer a través dels organismes recaptatoris de les diputacions. Es mancomunen, com el 1914, es fusionen tots i tenim el pinyol d'un organisme recaptatori. Necessitem això, perquè en algun moment o altre haurem de prendre la decisió. Contra més clau tinguem, contra més consens haguem generat, més forts serem. Contra millor funcioni l'eina, més eficaços serem. Perquè necessitarem recaptar-los i necessitarem aquestes complicitats internacionals. Si és per fer això, nosaltres hi serem. Si no és per fer això, nosaltres no hi serem. Per què no hi serem? Perquè si no és per fer això, no serveix de res. Nosaltres no estarem en un acord que impliqui que al Nadal tinguem 1 milió d'aturats. Per què no? Perquè estarem en l'acord que serveixi per resoldre els problemes dels nostres conciutadans, no en un acord que no serveixi per resoldre els problemes dels nostres conciutadans. El consens social és difícil d'aconseguir. Sí, no, tenim el 80% ja a favor d'això, El 80%. A alguns de vosaltres els agrada dir, o els agrada pensar, o els agrada excusar-se dient, bueno, és que el Baix Penedès és difícil. Sant Vicenç dels Horts és més difícil. I guanyem. No m'expliqueu històries. Es surt al carrer, es parla amb la gent i se'ls ha de convèncer. Necessiteu temps, d'acord? D'acord, temps. Però s'ha de sortir al carrer i parlar amb la gent. La gent no fa por. La gent no mossega. Si t'aixeques et sentirem més bé, perquè... Jo, resolver el tema de l'espoli fiscal, una cosa que suposo que tots nosaltres aquí ja hem conegut, i doncs, bueno, has fet exposar-te amb el teu municipi, us has explicat molt bé com has aplicat tu... L'esperança que sigui un exemple per tots vosaltres. Sí, correcte, això molt bé. I com doncs et refereixes a guanyar, què hem de pretendre guanyar? Explica'ns-ho, diu-ho clarament, què és el que hem de guanyar? Perquè amb el pacte fiscal ho hem guanyat tot. Perquè aquí hem parlat d'espoli, pacte fiscal i guanyar. Però guanyar fins al límit o fins al punt de què guanyem? Què és el que hem de proposar-nos guanyar? On és la república? És a dir, la independència. Però què ens fa por de dir-ho? Ho dic perquè la independència ja s'entén, ja sempre hi he volgut creure, però diem obertament i clarament. No, República Catalana està molt bé, però tens la sensació d'un altre eufemisme com els parents que tenim propers també. Ho arreglo. Independència, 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 independència.
mil·límetre més a prop, no? Sí, no, prop del tot. Vull dir, i tu, a veure, jo soc... Jo com ho dic, independència, ens hem acostat un mil·límetre més o no? Sí, no. Si és veritat que sí... És que sempre hem estat propers. Si és veritat que sí, si és veritat que ens hem acostat un mil·límetre més, diguem-ho tots, independència. Ara quants mil·límetres ens hem acostat? No, a veure... I si és veritat que ens hem acostat una mica més, tornem-ho a dir, independència. Escolta, si la qüestió és d'independència, diguem... No és la qüestió, perdona, no va per aquí. Es tracta de definir exactament el que tu mateix estàs proposant. És a dir, on és el límit, on és el punt. El pacte fiscal pròpiament, el pacte fiscal és un pas, però no és, jo entenc que no és objectiu, cert, no? És que jo he dit que no hi ha d'haver cap pacte, perquè els espanyols no fem cap pacte. Jo no parlo mai de pactes fiscals. Mai. El consens, és dir, per tal de les diputacions, tot això està molt bé, però això és el pas, en tot cas serà el pas previ, però no és allà que ens hem d'encallar. Ara m'he perdut. A veure, el consens és imprescindible, perquè sense consens no guanyem. Correcte. Per tant, necessitem consens. Per fer què? Per decidir el nostre futur. I decidir el nostre futur en quins àmbits? En tots. En l'àmbit fiscal, sí, i en l'àmbit polític també. I buscar les complicitats internacionals també. Per què busques complicitats internacionals si no per proclamar la independència del país? Si no, per què les busques? Per tant, clar, necessitem consens. I sense consens no hi ha victòria. Sí. No? Estem d'acord o no? Plenament d'acord. Sí. Escolta, jo soc dels que crec que la història que el pacte fiscal s'haurà pagat. És a dir, crec que Espanya Tothom ho creu i tothom ho sap. Espanya ni vol, ni pot perquè està en risc, ni vol. Perquè l'objectiu d'Espanya és enfonsar Catalunya econòmicament i que perdem autoestima. Això és país. Per tant, no hi haurà pacte fiscal. Però per altre cantó crec que Convergència i Unió no es pot permetre no arribar a un cert pacte fiscal. Perquè el xoc de trens, els seus jefes que manen, que són els que van a Catalunya, amb calés i els poderosos de veritat, no poden que hi hagi un fracàs amb aquesta noció del pacte fiscal. Jo només demanaria una cosa. Si és una pregunta per Convergència i una pregunta... No, perquè no. Per nosaltres mateixos. És a dir, que no ens tornés a passar un de l'Estatut, i aquesta vegada no ens fes por, i celebro que ho hagis dit, no ens fes por quedar-nos sols. És a dir, si la Vanguardia ens apreta, si la TV3 ens apreta, si no sé qui ens apreta, perquè no ens afegim a una pantomima de pacte fiscal, jo crec que hem de sortir claríssimament amb nosaltres, podem el concert, i si no hi ha concert, no hi ha història. Jo crec, no ho dic, perquè és que l'altra vegada ja sabem com va anar la cosa. L'Estatut i el finançament i el pacte fiscal que van dir que sí. Jo, la secretària general del partit, vam votar en contra del pacte fiscal. No, perfecte, no. Que no ens faci por quedar-nos sols. No, a cap. Jo soc des de Vicent dels Horts. Tu saps els candidats d'anys que he viscut sol com a independentista? No, que ho he por. Cap por. No, perfecte. Clar, és que jo, no sé què és. No tinc la paraula en el vocabulari. Haig de fer un esforç molt gran per dir por. Sí, no, s'entén, Hòstia, si nosaltres guanyem la camitat del que era impossible és perquè no teníem por. Escolta, nosaltres ens han assaltat el local 3 vegades, ens han cremat el local, han atacat les nostres cases, ens han tirat pots de pintura contra les cases dels nostres, han tirat botelles contra casa meva. Por? De què tenim por? Sortim a buscar-nos, ja està. Por? Què més? Sortim a buscar la veritat, No és nou camí. Digues. Jo he escoltat últimament molt que per assolir la independència hi ha 3 factors imprescindibles, no? Un és el consens social, que has dit tu, l'altre és el treball internacional i la tercera és el lideratge polític o el consens polític. Això és el que sento menys parlar i crec que és el més difícil. Consens social està clar, com ho he explicat, complicitats internacionals, perquè per molt que aquí hi hagués consens social, si després ningú et reconeix, la independència serveix molt poc si ningú et reconeix com a estat independent. L'acord polític ha de ser una conseqüència del consens social, és a dir, els polítics qui els tria la gent. Jo perquè soc alcalde de Sant Vicent dels Horts, perquè la gent em vota. No es va sortejar, no va haver una tómbola. No. I on no tenim l'alcaldia, perquè no la tenim? Perquè la gent no ens va votar. Tan fàcil com això. Per tant, al final,
l'acord polític, el resultat polític, és una conseqüència d'una realitat social. Nosaltres què hem de fer? Ens hem de guanyar la confiança de la gent perquè aquella gent que ha votat a partits que després no fan el que esperen que passin, deixin de votar en aquells partits i votin a nosaltres. És a dir, la tragèdia és que al País Valencià els polítics del PP roben i roben i roben i roben i la gent continua votant. Clar, de qui és culpa del que continua votant? Perquè si l'altre sap que no hi ha cap càstig per robar, doncs té incentius racionals a robar. I el càstig que hi ha de posar a la gent. Per tant, en el nostre país què ha de passar? Doncs que si la gent realment ho vol, que no tingui conseqüència. Llavors, l'acord polític acaba sent una conseqüència d'un consens social. Per què? Perquè Convergència té dubtes. Clar, que té dubtes. És normal que tingui dubtes. És normal. Hi haurà uns mesos de tensió, hi haurà una situació complicada, durant uns mesos haurem d'anar a intentar col·locar títols de deute de la nova república en els mercats, etc. No serà fàcil del tot. És normal que tinguin dubtes. Tenen gent que els apreta, tenen gent... És lògic. Per tant, ells quan ho faran, quan entenguin que no fer-ho, els hi pot prendre el poder. I això de què depèn? De que hi hagi algú que creixi prou com perquè els hi faci por. I diguin, ui, si no ho faig jo, m'ho faran aquests. Calla que ja ho faig jo. Per tant, de fet, no caldrà que els substituïm del tot, diguem-ne. N'hi haurà prou en què nosaltres siguem prou forts com perquè ells tinguin la percepció que si no ho fan, a les properes els substituïm del tot. I així guanyarem una mica de temps. Però nosaltres haurem de ser forts de veritat. I ser forts de veritat vol dir que quan l'estat espanyol vindrà i ens intentarà comprar a l'últim moment. I moltes nostres es venen abans que els comprin. No? I per tant ho hem de saber. Moltes nostres, repeteixo, moltes nostres es venen abans que els comprin. I ens ha passat moltes vegades allà de la història. I per tant hem d'estar preparats davant d'això. Hem de ser conscients que això ens pot passar. Perquè ens ha passat moltes vegades. I l'Estat intentarà fer-nos por. No? I com que hi ha molts catalans que s'espanten abans que ningú els amenaci, doncs imagina't el dia que els amenacin, doncs s'espantaran. Hi ha molta gent que li fa angúnia, que l'incomoda profundament això. Ho hem de saber, hem de ser conscients, perquè ser conscients és la millor vacuna perquè ens afecti el menys possible. I quan arribi l'hora de la veritat ens passaran coses estranyes. Ens passarà que aquell que semblava més valent a l'hora de la veritat li fallen les glàndules suprarrenals i l'adrenalina no li arriba i s'escagarrina. És una cosa que no pots controlar. El coratge en una situació de conflicte no és una cosa que tu triïs. O t'entrenes o depèn de l'atzar. Es pot entrenar, Si no, depèn de l'atzar. Si les suprarrenals t'inunden, tu piques. I si no, no. D'acord? Per tant, pot passar que a l'hora de la veritat els més valents no hi siguin. I pot passar que algú que no donaria espatratxaus per ell i aquell dia demostri una enteresa brutal. I pot passar que el que més ha treballat per aconseguir-ho, quan arribi l'últim sprint, estigui desfondat, perquè com que haurà fet tantes coses i no pugui més. I en canvi un que no ha fet gaire i que no ha destacat mai en res, aquell dia, clar, està esplèndid. Pot passar. I n'hem de ser conscients, que aquestes coses passen. No? I que el que haurà batallat més... Clar, si feu tot el que podeu, estareu al límit de les vostres forces constantment. Constantment. I si no esteu al límit de les vostres forces, és que no feu tot el que podeu. Per tant, també haurem de recollir en els més valents que durant tant de temps hauran fet i que en l'últim moment estaran desfondats i els haurem de recollir i acompanyar-los, no? Perquè gaudeixin d'una victòria de la qual ells tindran un mèrit molt important. I aquestes coses passaran i per tant és bo que ens expliquem que passaran. És bo. Digues. Miri, perdoni, no tinc lletra i em sap greu parlar perquè no estic preparat, però miri, jo com veig que la gent intel·ligent d'aquí de Catalunya volen independència, el doctor Brogi, que té 103 anys i toca molt bé, la Clara Simó, l'escriptora valenciana, que li vol independència, el Lluís Llach, ara una manifestació que no sé 3.000, sin votar fa pocs dies, també. Quan veu gent així, la gent, per què no té confiança
Jo no ho entenc, perquè bé que m'ho digui un veí o un vegada, però quan són gent així, que tenen estudis i saben el que es fan, pues això ja per voler la independència. Ja ho entenc. També és veritat que tenir estudis no et converteix en independentista. El president de la Caixa no és independentista, el director general de la Caixa no és independentista. Jo si tingués estudis, estaria posada en política. Però no l'he tingut, jo 12 anys he treballat. Vaig passar I posarem tots els estudis i tota la passió que podrem. Preparada. Però jo quan veig aquestes injustícies, que estan robant a tot el descarat, i quan van fer ara hi era, a la Tele3, que va sortir el senyor Bosch, que es va reunir, i dia el del PP com es reia, cara reia. Miri, jo l'agafaria i l'estancaria. Com es reia. I no diuen res. Aquests de Sant Vicenç dels Horts. Ja us enviaré reforços. Allà. Aquí, segons el meu parer, la ironia que tenim en aquests moments és que un govern central, uns mitjans afins, que estan parlant sempre de que això no toca perquè ara l'important és la crisi, tot això és el que realment, a nivell de carrer, ens fa créixer a les nostres idees. Vull dir, aquest consens social que tu parles ve produït, jo crec que amb un 60, un 70 o fins i tot més, de fora del vot catalanista o independentista, gràcies a la crisi, no? Llavors el tema està en molts altres països, també tenen problemes. Tenim, per exemple, el cas del referèndum escocès, tindrem la victòria dels Albert Sales, esperem d'aquí a poc, però el que és Europa encara té recança per nous estats i sobretot per les noves nacions, vull dir, per el que és les nacions històriques sense estat. Pensa 5 cèntims de com podria estar el tema o si hi ha algun tipus de negociació de cara amb això, no? Més que res, perquè sempre parlem dels amics bascos, però el PNB sempre que pot ens la fot bàsicament per mantenir el seu concert econòmic, que amb ells no els hi toquin i que aquests catalans continuïn pagant a Madrid i nosaltres anem per l'escletxa. Europa accepta nous estats, és una evidència que accepta nous estats, perquè més de la meitat dels estats que existeixen a Europa en aquest moment han aconseguit la seva independència allà al segle XX. Per tant, a Europa el que és normal és que les nacions esdevinguin estats, això és normal. Lo normal som nosaltres. És a dir, que nosaltres no siguem un estat és anormal en el marc europeu general, perquè ho és tothom. Ho és Lituània, Letònia, Estònia, tothom. Kosovo, Montenegro, Eslovènia, Déu i sa mare. I ho han sigut Alemanya, Itàlia i Bèlgica i tothom. I Noruega, Irlanda i... Per tant, Europa accepta nous estats. Sí, esclar que els accepta, només faltaria. Una altra cosa és que dins de la Unió Europea actual no hi ha hagut mai un procés d'emancipació nacional encara. No hi ha sigut. Potser hi haurà l'escocès el 2014, pot ser. De fet, a Escòcia no hi ha tant consens social com hi ha aquí. No hi ha cap enquesta d'Escòcia que doni un 51% de suport. Cap. El que passa que el govern escocès està més decidit que el nostre, això sí. Però el consens social a Escòcia és menor que aquí. Per tant, ja veurem què passa, i és probable que guanyi, no ho sé, jo els tenia companys d'escó en el Parlament Europeu, estàvem junts, el president de l'Escòtic estava al costat del president d'Esquerra Republicana de Catalunya, no al costat. Per tant, què et diu Europa? Europa et diu, nois, quan tingueu clar, aviseu-nos, però mentrestant no us heu perdut el temps. Quan hi havia la consulta d'Arenys d'Amunt, jo que vam arribar al Parlament Europeu, vaig fer una carta dirigida als diputats per anar-los a convèncer i em deien, molt bé, nois, molt bé. I del teu país, quan s'ha signat aquesta carta? I deia, jo, molt bé, primer vas a convèncer els teus i després vens a dir. Per tant, què demana Europa? Demana consens, que tinguis consens democràtic dins del teu país. I quines són les condicions? Les que ha posat per Montenegro i per Kosovo, és el 55% de participació i el 50% de vots afirmatius. Estem a prop d'això? Sí, més que mai, més que mai. I arribarem segur? No, però segur. De qui depèn? De nosaltres. D'acord, per això que gran part d'aquesta gent que s'aprova,
aquesta idea. També ve, jo sé, tema preferents, tema peatges, i és aquí on nosaltres hem de ser, és el canvi al que tu has referit. He passat 2 hores explicant això, sí. Ara, hi ha moltes raons per ser independentista, moltes. Jo era independentista de tota la vida, sí? I si l'estat espanyol fos l'estat més democràtic, més just i més ric del món, jo continuaré sent independentista. Jo no necessito raons econòmiques per ser independentista, no necessito cap raó econòmica. Ara, molts dels nostres sí. I nosaltres quines raons hem de fer servir totes? Les econòmiques, les no econòmiques, les polítiques, les culturals, les de... Perquè el dia que guanyes i no saps ben bé... Espero que s'entengui bé, Era el dia de les eleccions, per tant, 22 de maig de l'any passat. Sortia d'un col·legi electoral, eleccions municipals, sortia d'un col·legi electoral, un poble, i em trobo 2 senyores que passaven pel carrer. I se'm queden mirant, contentes, somriuen. I diu, jo t'hi he votat. I dic, ¿y per què, senyora? Per què m'ha votat? Diu, porque es maestro, o algo así. I dic, algo així, senyora, algo així. No fotria el discurs, dic, algo així. I la que anava a votar diu, jo també t'he votat. I dic, i vostè per què? Diu, pues no ho sé, però t'he votat. Aquell vot el volem? Sí. Clar, el volem? Clar. Alguns de vosaltres aquestes coses no els agraden, però m'és igual, diguem. Jo no us explico coses que us agraden, us explico el que a mi m'agrada, per ser fa millor. El president de la secció local d'UPyD, Unió Progreso i Democràcia, us sona, vicepresident del comitè d'empresa de Fercable, una empresa important del nostre municipi, ara és dels nostres. Per què és dels nostres? Perquè nosaltres vam salvar l'empresa i vam salvar 95 llocs de treball. I ell què vol? Que algú li salvi els llocs de treball. Clar, és els nostres. Jo baixava a l'Ajuntament abans de les eleccions municipals un divendres i m'atura un senyor pel carrer i em diu, tu eres d'Esquerra, no? I dic, sí, i jo soy de Mariano. Jo tinc un amic que es diu Mariano, conegut amb el sobrenom significatiu del gitano sin dientes. I dic, de qui, Mariano? Del López? I em mira estranyat i diu, no, de Rajoy. I dic, ¿qué puc fer per tu? Diu, no, soy de Mariano, pero aquí en el pueblo te voy a votar a ti. Dic, molt bé, i com és això? Diu, que tu eres un rau. Dic, i com ho saps que soc d'Esquerra Republicana, Estic acostumat que els meus m'apunyalen cada dia. Dic, com ho saps que soc un rat? Tots a la defensiva en seguida, Com ho saps? No, independentistes que s'apunyalen tots els altres. Així, Els meus em deien l'any passat, tu, ¿pa qué te vas con aquellos? Si son una pandilla de amargados que siempre están peleados entre ellos. I tenien raó. I em diu, aquí te va a votar tipo que honrado. I dic, i tu com saps que soc honrado? Coño, porque te vigilo. I dic, però què vol dir que em vigiles? Manda, què vas fer? Que passo per tu casa i vigilo. I dic, i què has vist? Diu que tu eres un diputat i no t'has canviat de cotxe. Tu eres un rau. Aquell home per què vota? Vota perquè creu que nosaltres encarnem un valor que per ell és important, que és l'honradesa. La gent vota per ideologia, una part sí, una part no. Hi ha molta gent que vota per qüestions emocionals. Hi ha molta gent que vota perquè creu que tu encarnes un valor que per ell és important. L'honradesa, el treball, l'esforç, la dedicació, la simpatia... I cada un vota per... Hi ha gent que no sap per què vota, però vota. No està així. I nosaltres els volem tots. Nosaltres no volem els vots dels tios que estan tots llicenciats, si pot ser amb 2 llicenciatures i si pot ser que com a mínim estiguin fent el doctorat. No, els volem tots. Tots. I volem els vots dels que s'emocionen amb la roja però estan disposats a votar independència? Sí, clar que els volem. I la gent té dret a emocionar-se amb la roja, tot el dret del món. I si algú li pica, que rasqui. Tenen tot el dret del món a emocionar-se amb la roja. Només faltaria. La gent té dret a emocionar-se amb que li doni la gana.
I nosaltres no som un projecte emocional i no som un club de futbol. Som un projecte polític i volem la independència de la pàtria. I per tant, no barregem les coses. I si s'emociona la roja, s'emociona la roja. No passa res. No passa res. L'important és que votin en conseqüència. Això és important. I jo puc anar a veure un partit de futbol, un Barça-Madrid amb el Pepe trepitjant el Messi i em vaig... no m'he quedat afònic mai a la vida. Mai a la vida. I aquell dia una mica més que em quedo afònic dels insults que li fotien els meus companys de partit que eren del Madrid, que estaven veient el partit junts. I quan vam sortir al carrer perquè el partit s'havia acabat, formàvem part del mateix projecte polític. Això és vital. Deixeu de jutjar la gent per si s'emociona o no s'emociona, per si... Què collons us importa si s'emociona o no s'emociona? Jo vaig amb Itàlia de tota la vida. Per què vaig amb Itàlia? Perquè vaig estudiar a l'escola italiana sempre, perquè he viscut a Roma, perquè he treballat al Vaticà, doncs vaig amb Itàlia. Què us importa si vaig amb Itàlia o no vaig amb Itàlia? I un altre ja amb el que li doni la gana, i jo conec catalans que van amb Holanda, perquè el Cruyff era holandès. Vaya argument, jo què sé. Vaya argument, no ho sé, hi ha gent que va amb aquí. No ho sé, quan vagin amb qui vulguin, ara l'important és si volen o no volen que els ciutadans d'aquest país decideixin el futur d'aquest país. Això és important. I aquesta gent podrà continuar sent emocional. Només faltaria que podrà continuar sent emocionalment de la roja i... Clar que sí. Clar que podrà. No només podrà, sinó que jo faré tot el possible perquè puguin. O sigui, perquè són els nostres amics, perquè són els nostres parents, perquè són els nostres... I si resulta que vosaltres no teniu ni amics, ni parents, ni veïns, problema vostre. Però jo sí que els tinc. Jo tinc amics, veïns i parents, molts dels quals s'emocionen a la roja i són dels meus. Ja està. Així de fàcil. Ara, ells, pel seu alcalde i pel que faci falta, doncs ja està, si és això, és que votin amb nosaltres. El veí de sota casa, veí de tota la vida, l'últim mundial, va guanyar la roja, va fotre una estanquera allò, lligada al pal de l'antena de casa i que a més una mica més alta i per tant, lligada a l'antena de la seva tele, estava just davant de la porta de casa meva. Doncs aguantes, ja està. I si pica, doncs rasques. En silenci, tranquil·let, no passa res. I ara fa un parell de setmanes jo baixava de casa, sortia de casa i ell també. Tots ens baixàvem pel carrer i em portava una mica de ventall, es va aturar. Jo arribo i dic, bon dia. I ell sempre amb una mica de recochineo em diu, buenos días, vecino. I dic, buenos días, hola, hola, no? Diu, tú sabes que yo soy español, ¿no? Y dic, sí, sí, sí. Yo soy español, pero me parece que tienes razón tú. I dic, és que pues no té res a veure amb l'altre, tu pots ser espanyol i que tinguis raó jo. Ja està, tu pots continuar sent tan espanyol com vulguis. Ara, si yo tengo raó, vótame a mí, ¿no? Vota la independencia. Va a decir, yo te he escuchado por la radio y tú tienes razón. O decidimos aquí nosotros, o yo no voy a encontrar trabajo, porque yo llevo 3 años en paro. I dic, és que tens raó amb això. És que aquí o ho decidim nosaltres o no ens sortirem. Diu, mi niña ya me lo dice. Dic, pues fes cas de la niña. Aquesta realitat de Solució dels Sols que se'ns estàs explicant, a la majoria dels que som aquí, la vivim cada dia. El Vendrell és això. I Cubelles, i Conís, i... és això. I per tant, què hem de fer? El mateix, perquè us ho explico. Ple de carinyo, perquè us estimo. Perquè espero que us sigui útil. Sí? Deixem aquí, companys.